Què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui donarem la Llei d'Ordenació del Sistema de Seguretat Pública de Catalunya, la Llei 4/2003. És importantíssima aquesta llei. Aquesta llei sempre cau. Sempre cau a qualsevol oposició, ja sigui de Guàrdia Urbana o a qualsevol oposició de Mossos. Ha de caure algo sí o sí. Val? Anem a començar per l'article 1, que ens fa un petit resum. L'article 1 ens diu que aquesta llei té com a objectiu ordenar les seves competències en matèria de seguretat pública i integrar-les amb les de protecció civil, trànsit, jocs i espectacles i seguretat privada. Vale? Tot això en un sistema de seguretat propi de Catalunya. Després, l'article 2 estableix els principis generals. He volgut destacar l'apartat H. Sempre hi ha els altres principis generals, que és prevenció de risc i de les amenaces, adequació al servei públic a la demanda social, entre d'altres, proporcionalitat en la intervenció pública, però només vull destacar aquest, que apareix, ja l'hem vist una mica a la 2, 1986, però sempre va bé remarcar-ho. Coordinació i cooperació entre autoritats, que és on no pot arribar un cos, arriba l'altre, vale? I si no, arribem entre tots, val? Molt bé. Anem a parlar de l'article 3. L'article 3 ens diu el sistema de seguretat de Catalunya està integrat per les autoritats de seguretat. Les autoritats de seguretat vindrien a ser el govern, les comunitats autònomes o l'apartat més així local, l'apartat local en quant a municipis. Val? Després trobem els cossos policials i altres serveis públics o privats de l'Estat, que vindrien a ser el Cos Nacional de Policia, la Guàrdia Civil, el Cos de Mossos d'Esquadra i les policies locals, ja siguin Guàrdia Urbana, Policia Local, Policia Municipal, li podem dir com vulguem, perquè, a veure, si anem a Barcelona serà Guàrdia Urbana, el que vull dir, diguem-li com vulguem, en el marc de les policies locals, val? I empreses de seguretat. Després, òrgans de coordinació i participació en matèria de seguretat. Aquests òrgans d'aquí els veurem més a baix, ¿vale? Que estaran aquí, als futurs articles que veurem més a baix. ¿Val? Llavors, els òrgans de coordinació i participació són el Consell de Seguretat de Catalunya, el Consell de Govern per la Seguretat, la Comissió de Policia de Catalunya, la Junta Local de Seguretat, la Mesa de Coordinació Operativa i les comissions regionals de seguretat. Vale? Tot això ens ho haurem de saber. I després, què ens diu a l'apartat 2, aquesta llei? Que el govern té la funció de protegir el lliure exercici dels drets i les llibertats i de garantir la seguretat ciutadana, d'acord amb el què? L'ordenament jurídic. Què era l'ordenament jurídic? És la piràmide de les lleis. Val? Molt bé. Vinga. Després, ens parla de la Junta de Seguretat de Catalunya. Vale? Hi ha un parell de juntes de seguretat. Hi ha la Junta de Seguretat i la Junta de Seguretat, que vindria a ser la nostra, la Junta de Seguretat, que és la Junta de Seguretat de Catalunya. Què passa? Que si tu te'n vas al País Basc, hi haurà la Junta de Seguretat del País Basc, per ficar-vos com a exemple. Però quan ens referim a Junta de Seguretat, vindria a ser la Junta de Seguretat de Catalunya. Espero que ho hagueu entès, perquè després hi ha la Junta de Seguretat local, que ja és en municipis. Però anem a parlar de la Junta de Seguretat, que alhora és, en el nostre cas, repeteixo, la Junta de Seguretat de Catalunya. La Junta de Seguretat de Catalunya, us ensenyo una mica en el que ens indica, és l'òrgan superior de coordinació entre la policia de la Generalitat i les forces i cossos de seguretat de l'Estat, d'acord amb l'article 164 de l'Estatut d'Autonomia i a la 2/1986, que l'article 50 fa una referència. Val? Després,
anem a aprofundir una mica més a la Junta de Seguretat, val? Que ho he ficat aquí a baix de tot. Ara el que us parlaré no és d'aquesta llei, però està relacionat i us pot sortir perfectament, ¿vale? Així que estarem atentos i res, aquí teniu l'annex de la Junta de Seguretat. El que us he dit apareix a l'article 50 de la Llei Orgànica 286 i a l'article 164 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. A l'article 50, què diu l'article 50 de la 286? Recordo, l'havíem fet a vídeos anteriors, la 286. En les comunitats autònomes que disposin de cossos propis de policia, es podrà constituir una Junta de Seguretat, ¿vale? Integrada per representants de l'Estat i de les comunitats autònomes amb la missió de coordinar l'actuació entre les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Recordem, no és forces i cossos de seguretat, sinó és forces i cossos de seguretat de l'Estat, o sigui, CNP i Cos Nacional de Policia i Guàrdia Civil, i els cossos policials de les comunitats autònomes, ¿vale? La Junta, l'apartat 2 ens diu que la Junta de Seguretat serà l'òrgan competent per resoldre incidències que puguin sorgir en la col·laboració entre els membres de les forces i cossos de seguretat i les comunitats autònomes. Molt bé. A l'article 164 de l'Estatut d'Autonomia, què ens diu? Al punt 4. L'article 164 de l'Estatut d'Autonomia ens l'hem de saber, val? Us ho deixaré potser una mica aquí, us passaré una imatge per si la voleu parar i fer una llegida, ¿vale? A l'edició, i anem a llegir-lo una mica, l'apartat 4. La Generalitat participa per mitjà d'una Junta de Seguretat de composició paritària entre la Generalitat i l'Estat i presidida pel President de la Generalitat en coordinació de les polítiques de seguretat i de l'activitat dels cossos policíacs entre l'Estat i Catalunya, i també en el canvi d'informació i en les relacions de col·laboració i auxili de les autoritats policíaques d'altres països. La Generalitat, d'acord amb l'Estat, ha de ser present en els grups de treball de col·laboració amb les policies d'altres països en què participi l'Estat. Molt bé, doncs, bàsicament que la Generalitat i l'Estat en aquesta Junta de Seguretat s'han de coordinar, ¿vale? Llavors, inclús és una mica repàs de tot el que estem fent, és com picar i picar i picar i intentar-me repetir, però és molt important això. Funcions de la Junta de Seguretat: coordinar l'actuació de la Policia de la Generalitat i Mossos d'Esquadra. Després, aquí, importantíssim, aquest d'aquí que està aquí marcat en color blavet, que us el ficaré una mica així amb negreta, ¿vale? Determinar l'estatut, reglament, dotacions, ho ficaré així millor, i torno a llegir, determinar l'estatut, reglament, dotacions, composició numèrica i estructura del reclutament de la policia de la Generalitat. Aquí es decideix quants polis poden entrar a Mossos. ¿Vale? Després, coordinar tasques de les forces i cossos de seguretat de l'Estat amb policies locals, conèixer delimitació de les funcions policíaques amb caràcter exclusiu a Catalunya. Molt bé. Ara anem a fer un repàs als membres de la Junta de Seguretat. Recordo, això és la Junta de Seguretat, que es fa entre l'Estat i la comunitat autònoma. Després es fa, per altra banda, l'altra Junta de Seguretat, que la Junta de Seguretat aquesta és en el nostre cas, com estem a Catalunya, és la Junta de Seguretat de Catalunya, ¿vale? Us ho estic recordant per si teniu dubtes, ¿vale? I després l'altra Junta de Seguretat que tenim és la Junta de Seguretat local, ¿vale? Molt bé. Vinga. Membres de la Junta de Seguretat. La Junta de Seguretat està presidida pel President de la Generalitat. Aquí ho veieu, ¿vale? Molt bé. Representants de la Generalitat. Podeu fotre-li un vistazo aquí. En principi, amb un vistazo ja està bé. I després, composició paritària per 5 membres del Govern Central i 5 membres en representació de la Generalitat de Catalunya. Espero haver-ho explicat bé, tema de la Junta de Seguretat. ¿Vale?
Ara tornem una mica a la llei 4/2003, però més que res m'importa perquè això apareix. Això apareix a tots els exàmens, a tot arreu, i està relacionat, ¿vale? Vinga, anem a parlar una mica de nou aquí a la 4/2003. Vale. Autoritats en matèria de seguretat, conseller i alcalde, ¿vale? Conseller, qui és el conseller actualment? Tic-tac, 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 tic-tac. Abans era un tal Miquel i ara és un altre tal Miquel. Fins a data 22 de desembre, bueno, no fins ara, fa uns quants dies, ara no me'n recordo quan va deixar de ser-ho, era el Miquel Buch. I ara és el Miquel Samper. Val? I després, ja que estic una mica així amb culturilla general, que aquesta pregunta surt a l'examen. Aquesta pregunta surt. Qui és el conseller d'Interior? Vale? Estatuts d'autonomia, us el recordeu, no? Tic-tac, tic-tac. L'Estatut d'autonomia de 2006 és l'Estatut de Miravet. L'Estatut dels anys 30 és el de l'Estatut de Núria. I l'Estatut dels anys 70, l'Estatut d'autonomia dels anys 70, és el de Sau. Molt bé. Vinga. Ara anem a continuar. Conseller, actual conseller, Miquel Samper, ¿vale? Dirigeix la política de seguretat de Catalunya. Exerceix el comandament superior de la policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. Coordina les polítiques locals de Catalunya. Les policies locals de Catalunya. Presideix el Consell de Seguretat de Catalunya. Elabora i sotmet a l'aprovació el Pla de Seguretat de Catalunya. Veurem en un futur el Pla de Seguretat de Catalunya que està aprovat per la Comissió de Govern de Seguretat i el Consell de Seguretat de Catalunya. Ho veurem, som aquest parell d'òrgans aquí, ¿vale? Després, fa un informe anual sobre la seguretat a Catalunya que alhora s'haurà de presentar al Parlament. Vale. Per altra banda, correspon als alcaldes dirigir la política de seguretat del municipi, presidir la Junta Local de Seguretat. Aquesta és importantíssima, la vull marcar així de color negret. Vale? Que us quedi clar. Ordenar i dirigir les actuacions municipals, exercir el comandament superior de la policia local. Aquesta també us la marcaria amb negret, a veure si faig així. No, amb les 6 tecles no me deixa, per tant, havia intentat fer un control N. A veure si ja... No. El programeta aquest per fer els esquemes no em deixa. Impulsar en l'àmbit municipal el compliment d'aquesta llei, informar al ple de l'Ajuntament sobre el Pla Local de Seguretat, que, atenció, després ho donarem a baix, Pla Local de Seguretat és bianual, cada 2 anys, ¿vale? Aprovat, perdó, ara pot ser, no, sí, bianual, sí, aprovat per la Junta de Seguretat. Informar anualment al ple de l'Ajuntament sobre l'aplicació i les incidències del Pla Local de Seguretat i exercir la potestat sancionadora als funcionaris. Vale. Vinga. Article 5. Cossos policials. La policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra i les policies dels ajuntaments, amb la denominació de policia local, municipal, guàrdia urbana o altres que siguin tradicionals, constitueixen la policia. Això m'agradaria ficar-ho amb negreta però no em deixa, però ho puc separar i us ho fico aquí. Constitueixen la policia de les institucions pròpies de Catalunya. Per què us ho estic ficant així? Estareu preguntant. Perquè sempre hi ha la pregunta de quines policies hi ha a Catalunya o quines són les policies de les institucions pròpies de Catalunya. Són diferents,
Són diferents, val? Policies locals i Mossos, institucions pròpies de Catalunya. Quines policies hi ha a Catalunya? Nacionals, Guàrdia Civil, locals i Mossos, vale? Molt bé. Per altra banda, anem a assenyalar una cosa. La policia, a l'apartat 2, vale? Aquí només tinc ficat això, val? És una pregunta que a mi m'ha sortit a examen, també, val? Per tant, jo ara diré alguna que no surt aquí, val? La policia local en cada municipi s'ha d'integrar en un sol cos i el seu àmbit d'actuació és el del terme municipal corresponent, val? Llavors, això és importantíssim. La policia local només pot actuar fora del municipi en situacions d'emergència i ho hauria de comunicar als altres cossos policials, val? Sí que pot actuar, però en situacions excepcionals, vale? I després, també important, la relació dels cossos policials és de complementarietat, que és coordinació, col·laboració, cooperació, auxili mutu... Molt bé. Ara anem a parlar d'algo molt important. Els òrgans de coordinació i participació en matèria de seguretat. Algun òrgan d'aquestos sempre cau o bé a policies locals o bé a Mossos. Val? Per tant, hem d'estar molt atents. Anem a començar. L'article 6, que ens parla del Consell de Seguretat de Catalunya. El Consell de Seguretat de Catalunya és l'òrgan consultiu i de participació superior en matèria de seguretat. Està presidit pel conseller del departament amb competències de seguretat pública. Val? Qui és el conseller? Miquel Samper. Miquel Samper és el conseller d'Interior. Què més? Funcions del Consell de Seguretat de Catalunya. Analitzar, estudiar i avaluar la situació de seguretat de Catalunya, promoure i proposar mesures, acordar la constitució de comissions d'estudi. Després, això ho ficaré també més a baix, ho he ficat més a baix aquí on els plans. Ha d'analitzar i avaluar la situació de seguretat de Catalunya i ha d'emetre un informe anual. Informe anual. El Consell de Seguretat de Catalunya. També després, juntament amb la Comissió de Govern de Seguretat, fa el Pla General de Seguretat de Catalunya. Però tenir en compte, informe anual, ¿vale? sobre la evolució de la situació de seguretat de Catalunya. ¿Vale? Després, a més de l'informe anual, el que he dit just ara, que haurà de fer el Pla General de Seguretat de Catalunya, juntament amb la Comissió de Govern per a la Seguretat. Molt bé. Anem una mica més a baix. Article 7. Comissió de Govern per la Seguretat. Està integrada pel president de la Generalitat o el conseller en cap, val? I per la resta de consellers competents. És un òrgan de coordinació. Aquest òrgan s'ha d'assegurar de la coordinació de les actuacions dels departaments del govern. S'ha de reunir una vegada per trimestre i en situacions excepcionals, si no m'equivoco, es van reunir hi va haver una extraordinària en cas de situacions excepcionals ostres, no me surt la data, d'agost. Quan van passar, per desgràcia, els atentats terroristes a Barcelona i Cambrils. Val? I més que res per generar una coordinació. Vale? Després, els diferents plans. Hem parlat d'un parell, però anem a parlar una mica més de tots, en general. Val? Els he ficat anual, bianual, trianual i quadriennal. Vale? Informe del Consell, que és l'informe d'aquí del Consell de Seguretat de Catalunya. Té una periodicitat anual. El Pla Local de Seguretat té una periodicitat bianual. El Pla de Seguretat Viària. Això ho fa el Servei Català de Trànsit. Això per Mossos està bé. No ho fem a policia local. A policia local
Això estaria fora, ¿vale? Però ho he volgut ficar, saps? Ja que estem de plans, pues, jo crec que està bé. Periodicitat trianual. Després, el Pla de General de Catalunya, de Seguretat de Catalunya. Està aprovat per la Comissió de Govern per la Seguretat i el Consell de Seguretat de Catalunya. O sigui, els dos òrgans esmentats anteriorment. ¿Vale? Aquest pla ha d'integrar les previsions generals, risc d'actuacions, mitjans inclosos, els de seguretat privada, emergències, matèria de seguretat ciutadana, seguretat viària i altres que afecten a la convivència ciutadana i seguretat de les persones i béns. Té una periodicitat quadriennal i sempre es pot modificar en casos d'urgència. ¿Vale? I després ho fan aquests dos òrgans i s'aprova al Parlament. ¿Vale? Molt bé. Després anem a baixar una mica. Article 8. Què és l'article 8? La Comissió de Policia de Catalunya. En aquest cas, només vull que us quedeu amb una cosa. Que ho podeu llegir molt més, I pot ser que caigui alguna més. Però vull que us quedi clar que qui organitza i coordina el cos de Mossos d'Esquadra i policies locals a Catalunya és la Comissió de Policia de Catalunya. ¿Vale? Està integrada pel conseller de departament, 5 vocals en representació dels ajuntaments i 5 vocals en representació del govern. ¿Vale? Més que res, tenint en compte això, qui organitza policia local? Mossos, o Mossos policia local. La Comissió de Policia de Catalunya. Val. Anem a un article ultra important. Val? Article 9, Juntes Locals de Seguretat. La Junta Local de Seguretat està ficada a la Llei Orgànica 2/1986 a l'article 54. Recordeu, l'article 54 del 51 al 54 estan parlant és el títol 5 de policies locals. I després està a la que estem fent ara, que és a la 4/2003, o si no, no estaríem a l'article 9. Què ens diu? Als municipis que hi hagi policia local hi ha d'haver junta de seguretat. La junta de seguretat està presidida per l'alcalde. Persones amb veu i vot. L'alcalde, el delegat territorial de govern, el regidor de seguretat ciutadana. A Lleida, per exemple, és el mateix alcalde. Un altre exemple que he vist que també vindria a ser el mateix alcalde, el municipi de Cubelles, el mateix alcalde és el regidor de seguretat ciutadana. Normalment l'alcalde pot delegar la presidència al regidor de seguretat ciutadana, com en els casos de Lleida o Cubelles és el mateix que l'alcalde, doncs hi ha d'anar. Després, cap del municipi del cos de Mossos d'Esquadra, el cap de la policia local i el cap de la Guàrdia Civil o cos nacional de policia. Després, hi poden ser també persones amb veu i sense vot, com les entitats veïnals que estiguin afectades, assessors, representants de judicatura i fiscalia, entre d'altres, ¿vale? Després, aquí, que és el que comentava abans, l'alcalde pot delegar excepcionalment la presidència de sessions al regidora de Seguretat Ciutadana. El que he ficat a Lleida també és el mateix alcalde. O a Cubelles, repeteixo. Després, la Junta Local de Seguretat és convocada trimestralment i una de les sessions anuals ha de ser plenària. I els acords que es facin a la Junta de Seguretat s'han de prendre per unanimitat i han de tenir caràcter executiu. ¿Vale? Després, article 10, una mica funcions. ¿Val? Analitzar la seguretat pública del municipi, concretar polítiques de seguretat, elaborar i aprovar el pla de seguretat local, important, que recordo ha de ser de caràcter bianual, conèixer els plans d'emergències, conèixer els serveis de seguretat privada que hi ha al municipi, concertar procediments de col·laboració, coordinació i cooperació dels cossos, promoure iniciatives per la col·laboració, coordinació i cooperació entre els cossos i serveis de seguretat,
i desplegar i executar competències en matèria de seguretat pública dins l'Ajuntament. Vale? Després, anem a parlar una mica de la mesa de coordinació operativa. La Junta de Seguretat Local ha de crear una mesa de coordinació operativa com a òrgan permanent estable de coordinació i cooperació dels diversos cossos i serveis de seguretat al municipi. Qui integre la mesa de coordinació operativa? Doncs pel cap de cossos de Mossos d'Esquadra és integrat pel cap de policia local, que aquest parell són els caps que estan a la Junta Local de Seguretat i d'altres comandaments que la policia determini en la Junta Local de Seguretat. Després, vindrien a ser l'execució d'accions fetes per la Junta. Executar tots els acords de la Junta de Seguretat vindrien a ser com la seva major funció. I així, d'aquesta manera, podrien assegurar la coordinació operativa de les actuacions dels diversos cossos de seguretat. Molt bé. Ara parlarem de les comissions regionals de seguretat. Bàsicament, ara us he ficat aquí un mapeta, és de Covid, però és que me va igual de bé, perquè és que s'han utilitzat més aviat poquetes vegades, crec, toquem fusta. Però com s'ha utilitzat ara a regions sanitàries, me sirve perfectament. Llavors, les comissions regionals de seguretat s'utilitzen per en casos de coordinar les policies per regions. Estaria presidida pel conseller d'Interior, i llavors estaria tots els òrgans policials, tots els alcaldes d'aquella regió en concret per fer una coordinació el més efectiva possible.